ha arribat el moment. Per a rebre el guardó, reclamem la presència de Pilarín Vallès de Luna, Socarrada Major 2018. Aquí també ho diu. Fantàstic. Estic molt emocionada, molt agraïda i us ho prometo que necessitaré molts dies per anar recordant i anar païnt tot això tan bonic. Jo, de totes maneres, com m'expresso més bé, és amb els dibuixos. I ara que m'heu donat un socarrat d'aquests de rajola, jo em creia que això eren els socarrats, allò que posaven al sostre, una mica primitiu, una mica aspre, però tan bonic. De totes maneres, em va agradar molt saber que era el record d'una gent que va patir d'una manera tan valenta perquè estimava la seva cultura, que és la nostra. Aquesta gent que anys enllà ens varen ensenyar un camí. Penso que és molt bonic que la vostra associació el recordi. Perquè us dic la veritat, aquí tindreu dificultats, però a Catalunya estem socarrats perduts. Estem molt torrats per tots cantons. I avui estar aquí celebrant això ha estat un parèntesi meravellós, perquè també ens ho mereixem alguna vegada, tenir alguna alegria i no tants sustos com tenim. Tot això dels socarrats de ceràmica m'ho va explicar la Vicenta Ferrer. La Vicenta Ferrer era una socarrada de soca arrel. Jo és la persona que he conegut amb més força per defensar la seva cultura i la seva identitat. Havia anat a la seva escola i hi havia unes lletres així altes que deien «Vicenta, te vamos a matar», perquè tenia llibres en valencià a la seva biblioteca. I aquí vaig conèixer un senyor que era com l'arxiver o una cosa així, que era molt trempat, quan vaig venir una vegada, i una colla d'amigues i amics, que alguns ens retrobem aquí, que varen fer la meva primera estada molt agradable. He de dir que amb tot i això, gràcies a Déu, els pobles, en un moment donat, treuen energies de si mateixos, es revifen i es refermen i diuen fins aquí podem arribar, la nostra identitat no ens la pren ningú. És veritat, vosaltres també heu lluitat molt, però no ens la deixarem prendre. I això es fa amb la cultura popular, senzilla, dels que toquen música, de lo que sigui, i també amb la gran cultura, amb la cultura molt important. Tot això que la vostra associació vetlla, estima i cuida. I també me'n recordo d'un altre personatge de Vila-real, que nosaltres li dèiem el Papa Juan,
que era aquest Joan Bosch, que era crític d'art, que de molt jove va llegir l'Evangeli i va dir: has de donar els teus béns als pobres. I ho va fer. Això, com que no ho fa ningú del món, tothom va quedar molt parat. Aquest home, que amb tot tenia una vida molt interessant, se'n va anar amb una seva amiga a París per un cap de setmana, el va enganxar a la Primera Guerra Mundial i va estar tocant el flabiol al metro de París tota la guerra, i quan va tornar a casa seva van dir: d'on vens? Bueno, aquest va tenir la Lolita Bosch, que va fer de mare amb el meu cunyat, que es va quedar orfe, i també era una senyora de moltes amistats. El seu pare, quan va tornar de la guerra, va dir: potser m'he de separar. I els seus fills li van dir: estupendo, nosaltres ens en anem amb la mare, perquè ja la consideraven la seva mare. La segona filla se m'anà disfressada de monja als Estats Units, propiciat per Ventura i Gasol, i es va casar amb l'editor del Washington Post i va ser requerida amb amors per en Kennedy i li va dir que no. O sigui que Déu-n'hi-do. I la tia Regina era la representant dels Sants d'Olot a Madrid. I una vegada, en els últims anys de Franco, va tenir uns follons de Cal Ample perquè quan els sants ja no es venien tant i això, es venien els bustos de Franco als ajuntaments i diu que van sentir pel telèfon 20 cabezas de Franco, de las pequeñas y 200 de las grandes. Al cap de 5 minuts, Tito, la policia a casa seva i un desastre. I el tio Fernando, que va ser dibuixant de la revista Vogue a París i als Estats Units molts anys. Tots aquests tenen un carrer aquí, són els vostres veïns. Però, parlant de famílies, jo sóc una mica de la família Luna, que en vàrem tenir una llesta, que es va casar amb un important de debò, però que va passar més penúries econòmiques que Caín, que era la Maria de Luna, que es va morir aquí al vostre hostal. Sempre que he vingut m'ha fet molta emoció veure-ho i demà m'han promès que m'explicaran moltes coses sobre això. I per fi vull acabar dient que aquest foc de socarrats us conservi aquesta agricultura que fa feliç a mitja Europa i aquest club de futbol que inclús els del Barça, quan perdem, no ens sembla que és una derrota tan cruel. Moltes gràcies.